l'hem treballat, l'hem sembrat d'una manera diferent. Hem de pensar que no totes les plantes són igual de grosses ni creixen igual de ràpid. Cada planta necessita unes condicions diferents, no? L'enciam l'hem pogut sembrar una mica, l'hem posat en pla, perquè l'enciam no es farà molt gros, i en canvi aquí tenim una altra cosa, aquí tenim porros sembrats. Els porros, si us hi fixeu, els hem sembrat completament diferents que no pas estan als enciams. Els hem posat més junts, els hem ficat, els hem enterrat, hem fet... Això són socs, veieu? Les muntanyetes aquestes són socs. Els socs aquests es fan servir per plantar bàsicament dues coses. Tres coses. Hi ha tres cultius principals que es sembren d'aquesta manera. Una són els porros, una altra serien els calçots. Sabeu què són els calçots? Sí. No. Després els veurem, doncs. I una altra cosa, i l'altra serien les patates. Patates les veurem a baix també veurem patates que n'arrencarem i veureu que està sembrat igual però és diferent. Aquí el porro, per què el posem a baix? No, perquè el podíem sembrar a dalt i seria més còmode, no ens hauríem d'ajupir tant. El posem a baix perquè el porro l'hem d'anar tapant. La muntanyeta aquesta, com si diguéssim el soc aquest, el que farem quan el porro sigui més gros, ara no ho faríem perquè és molt petit i el taparíem, el tombaríem. Passarem amb un multicultor i tiraríem la terra aquesta que hi ha dalt, la posaríem cap als costats i aniríem tapant el porro aquest. Això ho fem perquè el porro, necessitem que el porro sigui llarg i blanc. Com s'aconsegueix que sigui blanc? Doncs que no li toqui la llum del sol. Com totes les plantes sabeu, si els hi toca la llum del sol, les plantes són verdes perquè tenen clorofila. El porro és igual. Perquè aconseguir que no tingui aquest color verd, que no tingui la clorofila, el que farem serà tapar-los i evitar que el sol els hi toqui. Qualsevol planta, si no li toca el sol, s'anirà quedant d'un color més pàl·lid fins a arribar a blanc, depèn de la planta que sigui. Perquè nosaltres del porro que ens mengem no ens mengem les fulles, ens mengem el tronc. Per tant, necessitem que el tronc sigui llarg i que sigui blanc. I això ho aconseguim fent els socs aquests i plantant el porro a la part de baix. El anirem tapant i us heu d'imaginar, a baix també els veurem que ja n'hi ha de grossos, els veurem. Us heu d'imaginar que després els porros aquests petits que veieu a baix els veurem com si estiguessin plantats a dalt.